Hola, què tal? Molt bona tarda. Inaugurat el primer tram reformat del carrer Provença, després d'un any d'obres i un procés participatiu que ha recollit les opinions dels veïns, aquest dissabte l'alcalde de Terrassa ha inaugurat el tram remodelat que va des de la Rambla, Francesc Macià, fins al carrer Ample. Us ho mostrem de seguida, però abans avancem altres temes al sumari. Malgrat la pluja, els Tres Tombs han aplegat aquest diumenge 125 cavalls i 30 carruatges a Terrassa. La comitiva ha desfilat pels carrers de la ciutat per celebrar el dia de Sant Antoni Abat, patró dels animals. Aquest diumenge el Terrassa ha empatat a 1 al camp del Vilassar de Mar. Amb aquest punt, els de Miqui Carrillo s'allunyen una mica més del play-off. Són vuitens a 6 punts ja del quart classificat. Paco Ibáñez ha ofert un concert aquest divendres a l'Auditori Municipal. El cantant ha versionat poemes d'autors llatinoamericans com Alfonsina Storni, Pablo Neruda, Nicolás Guillén o Rubén Darío. Aquest dissabte, l'alcalde Jordi Ballar ha visitat el tram del carrer Provença que s'ha remodelat, convertint-se en un bulevard amb un nou mobiliari urbà i l'eliminació d'un carril de trànsit. Unes reformes consensuades amb els veïns que han participat activament en el procés, aportant idees, opinions i necessitats. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha visitat aquest dissabte al matí les obres d'urbanització del carrer Provença. Aquests treballs corresponen a la primera fase del projecte de millora d'aquest carrer, en el tram que va des del carrer Ample fins a la Rambla de Francesc Macià. Ara aquest tram s'ha convertit en un bulevard, amb voreres laterals, nou mobiliari urbà i xarxa de serveis. Les obres també han suposat la reorganització del trànsit amb l'eliminació d'un carril, la reducció de velocitat i la modificació del recorregut de la línia 6 dels autobusos urbans. En definitiva, una millora per regenerar l'eix i revitalitzar el barri de Sant Pere Nord. Estem molt satisfets, és una obra que evidentment aporta moltíssimes millores al barri, ens dignifica l'espai públic, ens millora la mobilitat a peu, en bici, en transport públic i també sobretot facilita aquests recorreguts entre nord i sud pel que fa amb aquest eix cívic que de fet es converteix en un autèntic carrer major del barri de Sant Pere Nord. Els veïns del barri han celebrat la reobertura del carrer i s'han mostrat satisfets de com ha quedat després de gairebé un any d'obres. El diseño de la calle se ha tenido en cuenta todo un proceso participativo para lograr que la gente opine como ha querido y al final, después de toda esa discusión, todo ese debate, se ha logrado diseñar una calle que sea una calle maja, amable, agradable, que ha tenido en cuenta todas las opiniones y todas las necesidades de todos los vecinos que viven en la calle y en el entorno. Y eso, a la hora de ejecutar la obra, se nota. La segona fase del projecte correspon al tram entre la Rambla de Francesc Macià i l'Avinguda Béjar i està previst que les obres comencin a finals del mes de maig. La tercera i definitiva, que es durà a terme entre el carrer Poetessa Caprà i el carrer Ample, no s'iniciarà fins a principis del 2015. Aquest diumenge, tot i la pluja, Terrassa ha celebrat la Festa dels Tres Tombs. 125 cavalls i una trentena de carruatges han desfilat en honor del patró dels animals, Sant Antoni Abat. La pluja ha deslluït la Festa dels Tres Tombs aquest diumenge. Tot i que ha començat plovent amb força, 125 cavalls i 30 carruatges s'han atrevit a desfilar pels carrers de la ciutat per celebrar el dia de Sant Antoni Abat, patró dels animals. La xifra és la meitat del que s'havia previst, ja que molts s'han fet enrere preveient el mal temps. Els participants s'han reunit a les 10 del matí als terrenys del dipòsit d'aigües de Can Boada, on han pogut gaudir d'un esmorzar popular i han ultimat els preparatius. A les 11, els carruatges han iniciat el seu recorregut, prenent l'avinguda de Can Boada, la ronda de Ponent i l'avinguda Josep Tarradellas per arribar finalment a la Rambla, on la pluja ha donat una petita treva. Durant tot el recorregut s'han llançat caramels als assistents a la desfilada. Una festa molt arrelada a Catalunya i nosaltres la arrelem aquí a Terrassa. És una festa més que centenària i, bueno, és una tradició, no es poden fer molts canvis, vull dir, s'ha de poder mantenir i que no ens baixi. Això em sembla que ja costa prou i es tracta de mantindre-ho i potenciar-ho. Les ciutats i els pobles no fa tant que es movien amb carruatges i cavalls, no? I això ha esdevingut tradició i és una manera també de mobilitzar culturalment l'entorn, no? I en aquest sentit, doncs, diferents entitats o diferents associacions de fora de Catalunya que es coordinen amb els amics aquí a Terrassa, doncs, poden oferir, i en aquest cas a Terrassa, doncs, aquesta visió que eren els Tres Tombs, una manera més, potser més moderna. Els cavalls i carruatges han fet dues voltes a la Rambla fins a arribar al centre cultural. Aquesta tradició centenària vol recordar la dependència que antigament es tenia dels animals de càrrega, ja que feien possible el transport de mercaderies.
Òmnium Cultural ha engegat una nova campanya per informar sobre el dret a decidir. L'objectiu és combatre el discurs de la por i enfortir la majoria social favorable a la celebració de la consulta del 9 de novembre. A Terrassa es repartiran 10.000 fulletons. Vols un país normal? Amb aquesta pregunta, els voluntaris d'Òmnium Cultural interpel·len els viatgers dels ferrocarrils a primera hora del matí d'aquest dilluns. Els reparteixen fulletons informatius sobre el dret a decidir. És la primera acció massiva de la campanya Un País Normal a Terrassa. Intentem animar la gent a que en el moment que s'hagi que arribi el referèndum la gent doncs, pugui participar. No pretenem decantar la gent cap a cap tipus de vot. Pretenem que la gent participi i com a ciutadans doncs, que opinin. Al llarg d'aquesta setmana, gairebé 40 voluntaris d'Òmnium repartiran a la ciutat uns 10.000 fulletons a les estacions dels transports públics. En aquests fulls es plantegen alguns dels arguments més freqüents a l'entorn de la consulta del 9-N. Per exemple, és normal que responguem quan per fi ens pregunten o és normal que la gent pugui dir el que pensa o bé, és normal que un país decideixi la seva educació o la seva sanitat. Es tracta, diuen els responsables, de combatre el discurs de la por i enfortir la majoria social favorable a la celebració de la consulta del 9 de novembre. La campanya Un País Normal està en marxa des de l'octubre. Ja s'han dut a terme altres accions massives i simultànies arreu de Catalunya, com la col·locació de pancartes o enganxades de cartells. Marxem ara a Sant Cugat, on aquest dissabte un incendi ha afectat un magatzem al recinte cultural i de venda d'antiguitats Mercantic. Les flames han cremat completament l'espai i el material. El foc no ha passat a les naus contigües, però ha cremat entre 7.000 i 8.000 llibres del fons de la Canuda. Mercantic, ubicat a l'avinguda Rius i Taulet de Sant Cugat, és un referent de la compra-venda d'antiguitats tant a Catalunya com fora de casa nostra. Els bombers de la Generalitat van haver d'actuar per apagar les flames. Com a mesura preventiva, la policia va evacuar els veïns més propers a la nau afectada d'uns 1.000 metres quadrats. Les flames van fer caure part de la façana principal de la nau. Es desconeixen les causes de l'origen de l'incendi. Malgrat el sinistre, aquest diumenge s'han pogut obrir les parades del Mercantic a l'exterior del recinte. L'Associació de Senegalesos de Terrassa ha celebrat aquest dissabte una assemblea extraordinària per tractar l'escorcoll que van patir dimarts per part de la Policia Nacional. Per denunciar la situació, a la reunió s'ha decidit fer una manifestació dissabte que ve. L'Ajuntament dona el seu suport a l'associació i lamenta l'atac que van patir la setmana passada. La polèmica per la detenció de dos membres de l'Associació de Senegalesos encara cueja. Agents de la Policia Nacional vestits de paisans van entrar al local dimarts passat per escorcollar-lo. Després de demanar els papers a tots els presents, l'actuació es va saldar amb la detenció de dues persones. La comunitat senegalesa ha celebrat una assemblea extraordinària aquest dissabte per resoldre l'assumpte i deixar clara la posició de l'entitat. Bueno, la comunidad, primero hemos querido guardar nuestro calma, saber que también, aunque había problema, había mucho apoyo de la comunidad, también de las instituciones, de la gente de Terrassa, y esto también lo tenemos que agradecer. También saber que esto que está pasando tiene que parar. I amb la voluntat d'aturar i denunciar aquesta situació, la comunitat senegalesa de Terrassa ha convocat una manifestació per dissabte que ve a les 4 de la tarda, que començarà al local de l'associació i acabarà al centre de la ciutat. Des de l'Ajuntament s'ha volgut deixar clar que en l'actuació policial de dimarts no hi van tenir res a veure i donen ple suport als senegalesos. És una associació que està treballant per la cohesió social, perquè la gent no estigui al carrer, perquè vingui aquí, perquè aprengui l'idioma. És a dir, és una associació que... Ja veus, venen begudes, no venen alcohol, amb la qual cosa el que vull dir que té tot el nostre recolzament i qualsevol atac a aquesta associació nosaltres no podem fer altra cosa que defensar, perquè realment estan fent una bona feina. Després de l'assemblea ha tingut lloc una taula rodona sobre la cooperació internacional que ha comptat amb la presència del president de l'ONG Ajuda Directa, Marcial Peralejo. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, va felicitar divendres a Juana Morante Olivares. Es tractava d'una celebració molt especial perquè Juana Morante celebrava els seus 100 anys de vida el dia 14. Ballar es va desplaçar fins a la residència Sant Jordi, a les Fonts de Terrassa,
per poder compartir una estona amb l'àvia centenària, a la qual se li va preparar una festa molt especial, tal com requeria l'aniversari. Ah, va de bien, ¿no? Sí. ¿Qué ha hecho para llegar al cielo? Hola. Juan Morante Olivares. Juan Morante Olivares. Felicitats per aquests 100 anys de vida. Festa solidària per celebrar els 25 anys del restaurant La Torreta, situat al carrer Nou. Durant tot el dissabte s'han fet activitats per als més petits, actuacions musicals i una cercavila dels Diables de Sant Llorenç. Els diners recaptats s'han donat a Càritas. El restaurant La Torreta ha celebrat aquest cap de setmana el seu 25è aniversari. Ho ha fet amb una gran festa solidària on tots els diners recaptats s'han anat destinats a Càritas Terrassa. El tret de sortida de la jornada l'ha donat als Diables de Sant Llorenç amb una cercavila pel carrer Nou de Sant Pere. Durant tot el dia s'han fet activitats per als més petits i hi ha hagut diverses actuacions musicals. The Swing Factory, Sense Sal, Societat Il·limitada, Inishmore i My Generation Club han passat per l'escenari per participar en un acte amb la intenció d'ajudar els més desafavorits. Nosaltres sempre hem pensat que estem on estem gràcies a que ens ha vingut gent, a que la gent ens ve encara, després de 25 anys. Per tant, creiem que tot això ho hem de traslladar i que repercuteixi també amb la gent que ho està passant malament. Per això vam decidir, per exemple, en aquest cas Càritas, que els beneficis anessin per ells, perquè ells també puguin ajudar la gent que ho necessita. Tots estem passant una època molt complicada. Durant tot dissabte, algunes botigues s'han instal·lat al carrer, on han conviscut amb paradetes d'artesans del col·lectiu Art Nòmada. Obrim els esports amb l'empat del Terrassa aquest diumenge contra el Vilassar de Mar. Els agarencs aconsegueixen un punt insuficient per apropar-se als llocs d'ascens. A més, l'entrenador ha reconegut la tensió que viu al vestuari i també ha parlat sobre la seva possible destitució. El Terrassa Futbol Club no ha passat aquest diumenge de l'empat a 1 al camp del Vilassar de Mar. Un punt molt més positiu per als maresmencs que no pas pels agarencs, ja que els primers surten dels llocs de descens mentre que els de Miqui Carrillo s'allunyen una mica més del play-off. Ara són vuitens a 6 punts del quart classificat. Partit on hi havia molt en joc en les files del Terrassa, començant per la continuïtat del mateix entrenador. Els agarencs han sortit a per totes i al quart d'hora es podien haver avançat, però Pedro García no ha encertat en el passi a Jaime. Gallar ha tornat a desequilibrar per la banda i ha estat el jugador més actiu en atac, però no ha trobat rematador a les seves centrades ni encert en els seus xuts a porteria. Quan semblava que havia d'arribar el gol del Terrassa, el Vilassar ha fet l'1-0 en el minut 20. Oriol Dot s'equivoca a l'hora de rebutjar la pilota, Vicente aprofita l'ocasió per posar a prova Ortega, però el refús en curt del protegarenc, el caça Roldán, per avançar els locals. A la represa, el Terrassa ha buscat el gol, amb Gallar com a jugador més creatiu, però la defensa del Vilassar ha avortat tota ocasió. Al final, tanta insistència ha tingut premi. Una centrada de Dot l'ha controlat amb el pit Carles Montoro per fer l'empat en el minut 60. El gol dels agarencs, en lloc d'esperonar-los, ha ressuscitat un Vilassar que ha tingut la victòria en les botes de Gelou. Javi González i Dot ho han evitat. Vicente, en el tram final, també ha perdonat. L'equip penso que ho ha fet tot per guanyar, no ha tingut tant cert, ha sigut molt clares, però bueno, això és l'esport i això és el futbol i havia sabut aprofitar la seva oportunitat i després defensar amb ordre i ben col·locats i això, i bueno, et dic, ens han ajudat molt, nosaltres també hem fet el que hem pogut i bueno, un punt que no sap molt, però bueno, s'ha de continuar. Carrillo ha reconegut la tensió que viu al vestuari i no s'ha mossegat la llengua sobre una possible destitució. Porto aquí 18 mesos ja, no? Ja, si ja el primer dia tot em sobtava, bueno, no sé, les coses s'han de veure, no? Imagino jo, les coses per opinar, ja està. Faig la meva feina fins que em deixin aquí, i quan em deixin m'aniré a casa meva i a buscar un altre equip per entrenar, que jo sóc entrenador de futbol, no sóc entrenador del Terrassa, ni de Muntanyesa, ni ningú, sóc entrenador de futbol. Estic supercontent de la meva feina al Terrassa des que vaig començar, des de fa un any i mig, i si em deixen treballar, treballaré, si no et dic, m'aniré a casa, que no hi ha problema. Diumenge, el Sant Feliuenc visitarà l'Olímpic. No deixem el futbol. A la divisió d'honor juvenil, la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa ha guanyat l'Atlètic Balears per 2-0. Victòria que manté els agarencs a 10 punts de la zona de descens i pràcticament certifica la permanència a la categoria. La Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa ja compta les setmanes per celebrar la permanència a la màxima categoria juvenil. Aquest diumenge, el conjunt que dirigeix Oliver Vallabriga ha derrotat 2-0 l'Atlètic Balears, un rival directe. Amb aquest triomf, els agarencs continuen en novena posició i mantenen un avantatge de 10 punts sobre la zona de descens. Primera part de màxima igualtat i d'ocasions en totes dues porteries.
Marc s'ha hagut d'esforçar al màxim per evitar el gol visitant, però també el Javac ha pogut inaugurar el marcador en una rematada de cap de Guillem que salva el porter Mateu. En el segon temps, els terrassencs han estat clarament superiors, posant més intensitat en el joc i arribant amb més perill a l'àrea balear. En el minut 56, Xavi ha fet l'1-0, després d'aprofitar una assistència d'Altimira. Una rematada de cap de Guillem, que ha tocat el travesser, i una altra de Roger, que ha sortit fora per molt poc, podien haver ampliat les diferències. La sentència no ha arribat fins al temps afegit, quan Aitor ha finalitzat un contracop del seu equip. Era un partit complicat, perquè ja sabíem que el Balear és un equip físicament fort, que sabíem que iba a orientar el partit amb balons llargs, ells són gent molt gran, se va poder jugar poc, i era balón por el aire, intentar bajarlo, intentar tener alguna, y era un partido feo, aburrido, de fuerza, de trabajo, y intentar meterla, y lo hemos hecho bien. Dissabte, el Javac visita el penúltim classificat, el Girona, en una nova oportunitat per deixar pràcticament sentenciada la permanència. Tanquem els esports amb waterpolo femení. El Club Esportiu Mediterrani ha acabat amb les aspiracions del Natació Terrassa a la Copa de la Reina. El conjunt de Xavi Pérez no ha tingut opcions a passar a la semifinal i ha acabat encaixant un resultat de 5-11. Com era de preveure, el Club Natació Sabadell ha revalidat el títol i ja en suma 7 de consecutius. El Club Natació Terrassa ha caigut eliminat als quarts de final de la Copa de la Reina de Waterpolo després de perdre divendres per 5-11 amb el Mediterrani. Les baixes d'Alba Sánchez i de Lourdes Rubio han acabat passant factura en aquesta competició. Pràcticament el partit ha quedat resolt en el primer quart, que ha finalitzat 1-6 per les barcelonines. Les agarenques han trobat moltes dificultats per superar la defensa del seu rival. En canvi, el Mediterrani ha marcat 4 gols consecutius que han encarrilat la victòria. Anna Roldán, en la recta final del primer període, ha aconseguit l'únic gol del seu equip en tota la primera meitat. El segon temps ha estat molt més equilibrat, però l'eliminatòria ja estava decidida per un Natació que ha intentat maquillar el marcador en els dos últims quarts. El nivell de joc que ha tret el Mediterrani ha sortit molt bé. Nosaltres ens hem quedat massa lluny de porteria. No podíem crear res en atac i estàvem més pendents de tapar les seves contres que no pas de nosaltres crear joc, i això ens ha penalitzat. Ho hem corregit els altres quarts, però ja anàvem tard i jo no els hi puc recriminar res a les jugadores. Crec que elles han fet un treball extraordinari, que s'han buidat. Tornàvem a repetir el de la setmana passada, jugadores joves han agafat molts minuts, i això com a club, com a equip, que ens fa créixer, ens fa ser millors, i els resultats els veurem tots en els següents partits. Com era de preveure, el títol s'ha quedat a casa. El Club Natació Sabadell ja en suma 7 de consecutius, després de derrotar per un contundent 3-15 al Mataró a la final. A més, Maica García ha estat escollida millor jugadora de la Copa. Marxem ara fins a la Seu d'Ègara, on aquest dissabte s'ha fet una jornada sobre la fotografia mòbil. Els participants han pogut capturar imatges amb els seus telèfons. La jornada s'ha completat amb una xerrada de la fotògrafa terrassenca Maite Llurdés. La Seu d'Ègara ha acollit aquest dissabte al matí una jornada sobre la fotografia mòbil. La iniciativa és fruit de l'acord entre l'Escola Municipal d'Art i Disseny i el Museu de Terrassa. L'activitat ha consistit en una visita guiada pel conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere, on els participants han hagut de capturar imatges amb els seus mòbils. Les fotos han estat penjades finalment a la xarxa, des d'on han estat puntuades per participar al concurs. I el que intentem és que des de l'escola buscar aquests canals, primer de tot per poder d'alguna manera sortir de l'escola, i per altre costat intentar buscar aquest contacte, per exemple, amb el que serien amb aquests elements, amb aquests monuments i amb aquesta altra, diguem-ne, realitat arquitectònica que hi ha. Aquest any s'ha incorporat un nou element en el debat, Instagram, una aplicació mòbil gratuïta per compartir imatges. L'objectiu és conèixer possiblement els mitjans que tenim d'expressió, i naturalment Instagram se'ns situa com un dels elements de la fotografia mòbil i que compleix una miqueta aquesta finalitat, és a dir, tenir una eina, tenir un element concret per generar imatges. La jornada també ha comptat amb una xerrada de Maite Llurdés, una fotògrafa que ha publicat un llibre amb imatges pròpies de la Seu d'Ègara. El 17è cicle ja és a prop, no s'atura. Divendres va ser l'ocasió de Hair and Soul amb Rachel Berg.
El grup de fusió Funky i Blues va presentar el seu nou projecte acompanyat de la personal veu de la vocalista d'origen holandès. El Centre Cívic Alcalde Morera va viure un espectacle caracteritzat per la fusió d'estils de la música afroamericana i la lliure interpretació de diferents èxits del pop i del soul. El Club de la Gent Gran de Can Palet, l'Associació de Dones també de Can Palet, van ser els col·laboradors del concert. El pròxim concert de Jazz a Prop serà aquest dissabte i ens portarà a Broken Quartet Meets amb Josep Maria Farràs. En aquesta ocasió serà al Casal del Segle XX a les 8 del vespre. El cantautor valencià Paco Ibáñez ha actuat aquest divendres a l'Auditori de Terrassa. L'artista, que aquest any farà 80 anys, ha mostrat un bon estat de forma a l'escenari presentant el seu darrer treball, un homenatge a poetes llatinoamericans. Una actuació que forma part del festival Barna Sants. La más conceptual es el que dijo... Alfonsín Storni, Pablo Neruda, César Vallejo, Nicolás Guillén i Rubén Darío van ser els poetes que Paco Ibáñez va recordar en el concert que va fer divendres a l'Auditori Municipal. El cantant valencià va presentar un espectacle que neix arrel d'una intensa relació amb l'Amèrica Llatina, amb els seus poetes, músics i lluites socials. Dels versos dels grans poetes llatinoamericans, Ibáñez crea cançons d'amor que es van enllaçant envoltades per la força de la poesia, els ritmes i els instruments. I caudal, com ara i sempre cogí, ara un alterado mar, sempre un estel i l'arena, cogí vergüenza i afán, cogí vergüenza i afán. L'artista, de 79 anys, ha dedicat la seva trajectòria musical a crear i cantar versions musicalitzades de poemes d'autors espanyols i llatinoamericans, tant clàssics com contemporanis. Recentment ha col·laborat amb Ríos, Sabina i Morente per homenatjar els poetes granadins Lorca i Vega. Doncs fins aquí l'informatiu tarda d'aquest dilluns 17 de febrer. Ja sabeu que podeu continuar informats a través del terrassadigital.cat, les xarxes socials i la ràdio municipal al 95.2 de la FM. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Fins demà, que vagi bé.